nosaltres pensem que hem de fer tecnologies addicionals que minimitzin l'ús del terreny, és a dir, compatibilitzar la necessitat econòmica de tenir energia, l'austeritat, el medi ambient i la ciència i la tecnologia que es necessita per desenvolupar això. Jo diria que, en general, els estudiants del nostre país són massa porucs a l'hora de parlar amb la gent. No han de tenir mai por d'expressar les seves idees, de demanar, de fer preguntes, etc., perquè la curiositat i la capacitat de comunicar-se amb els altres és el que a vegades et pot canviar la idea.